Val. Avui anem a veure, verem l'altre dia com entrar en el vídeo número 1. En el vídeo número 2 anem a veure l'entorn virtual un poc què hi ha, no? Quines són les coses que podem trobar a la pàgina. Val. Tenim el menú, inici, és per a tornar a l'inici, si estem fent qualsevol cosa en el blog, doncs tornem a l'inici. El meu compte, si ahí pulsem, doncs veurem totes les nostres dades, l'email, el DNI, el nom, tal, la foto, val, que normalment apareix, doncs, ahí la podem canviar. Is és per a eixir de mestre a casa, a fitxa aplicació, val? En esta veurem una altra exclusivament que es fa, distribució de pàgina, així doncs, podem dividir la pàgina com vulguem. Val? Pues jo la tinc en dos columnes perquè la deixi així, però podem deixar una o deixar-la com vulguem. Després, administra les pàgines, doncs administrar les pàgines és un poc tot el que tenim així ficat. Val? I els meus espais web, que això doncs, no fa falta aprofundir més. Després tenim el correu, que ahí doncs és un correu de mestre a casa exclusiu. Tenim el de GVA i després tenim el de mestre a casa. Després, continguts, seran els continguts que tinga la web pujats, val? Després vos explicaré també en un altre vídeo com fer-ho. Després, els documents, també com pujar documents, doncs, tipus com pujar les fotos, perquè si no, ja que pujar les fotos al mestre a casa per a poder ficar-les després en el blog o en les pàgines, i l'espai privat, que això tampoc fa falta molt més. Val? Després, per exemple, així tenim les pàgines. Normalment tot el món va en blog per defecte, val? El primer, i després així doncs, podem canviar. Per exemple, així, mireu, afitxo una pàgina, així puc ficar, doncs, trenco. Val? Jo la deixo i aquesta pàgina, veieu, m'apareix així i és una pàgina nova en la que podrem treballar. Val? Les mateixes parts que tenim així dalt les tenim així baix, per anar directament. Pues si jo vull anar a la pàgina de Trenco, pues directament aprete i vaig. O si vull anar a blog, directament aprete i vaig. Val? Tarda un poc, però va. Val? Aleshores, això seria un poc el segon vídeo sobre l'entorn. Val? Sí? Molt bé.